La millor manera de superar les malfiances és sortir de la zona de confort i treballar conjuntament. Tenim l'oportunitat d'impulsar un govern fort, plural i estable per iniciar una nova etapa de progrés, justícia social i de llibertat. Per això vull agrair a la candidatura d'Unitat Popular un nou cicle per guanyar els esforços, l'empatia i la generositat mostrada per arribar a un acord d'investidura i el compromís d'implicar-se durant la legislatura. Sé també que això dependrà de la concreció i el compliment dels compromisos que hem adquirit i des d'ara mateix treballaré per fer-lo realitat. Vull agrair la generositat de la CUP i la seva predisposició a l'acord. Tots hem de sortir de la nostra zona de confort. I quan dic tots també em refereixo a Esquerra Republicana de Catalunya. I també em refereixo a mi mateix. En gran. Som un país econòmicament petit, com són Dinamarca o la mateixa Finlàndia. Per la qual cosa és l'única manera de tenir impacte al món és pensar en gran, és fent la grossa, si m'ho permeten, fer servir aquesta expressió. Només podem ser competitius si ho som en capital humà,